Primer escriureu el títol, val? En el meu cas jo posaré nom del projecte, perquè jo no n'he fet cap, vosaltres aquí posaríeu el vostre títol del projecte, val? Seleccionarem i un pic seleccionat, aquí dalt tenim les opcions de posar la lletra que jo vulgui, triau la que més vos agradi, vale? N'hi ha moltes per triar, pegau-li una ullada i aneu provant la que vosaltres més vos agradi. Li posam un tamany prou gros perquè s'ha de veure bé el tamany, vale? Si trobeu que és massa, trieu-la vosaltres mateixos, si voleu que ocupi 2 línies tampoc no passa res, val? I després li posam també el color que nosaltres vulguem, aquí les tenim tots. Si afegiu, podeu triar els que vosaltres vulgueu dins un tons de vermell, de verd, si això també ho veieu aquí, veus? Se mos va canviant i ja puc triar el color que vulgui. Si vull blau més fosc, si me'n vaig per aquí és un blau més fluixet i pic, per exemple, a d'acord. Ja he triat el meu color, la meva lletra, el meu tamany i l'únic que me falta és alinear-ho que me quedi ben centrat. Així que aquí ja tenim el nostre títol posat.